Professionalment em dedico a dues grans coses. La primera és la traducció literària. Just després d'acabar la carrera ja em va sortir la primera traducció una mica de rebot, com sempre surten aquestes coses, i m'han anat sortint feines i la veritat és que estic molt content perquè només faig traducció literària, que és el que m'agrada, i per altra banda em dedico a la gestió cultural. Bàsicament he fet traducció literària, encara que també m'he dedicat a coses de traducció, alguna cosa tècnica, jurídica, coses d'interpretació també, amb empreses russes que venen a Barcelona i doncs, una mica d'interpretació d'enllaç, però bàsicament la meva tasca i el que jo vull fer més és traducció literària. Quan ets traductor literari transmets una cultura a l'altra, llavors has de conèixer la història, la cultura, la llengua, els costums, la mentalitat, i tot això t'ho proporciona filologia eslava. Les literatures eslaves beuen molt de fonts bizantines i de fonts clàssiques, i això també m'ha ajudat molt a l'hora de tenir una mica de base cultural oriental, no? Que molts cops és la que ens falta en aquestes terres. Jo no em puc queixar. El fet d'haver treballat sempre amb editorials petites, d'haver tractat molt directament amb els editors i de vincular-me, diguem, personalment i amb cert entusiasme en tots els projectes de traducció que se m'han proposat, suposo que m'ha ajudat també a tenir un lloc més o menys fix. Diguem que els editors sempre pensen a donar-me feina i això els hi he d'agrair, evidentment. El fet és que si diversifiques una mica les teves opcions laborals, evidentment la gestió cultural no és una cosa que s'ensenyi en aquesta universitat, i és una cosa que s'ensenya molt recentment a les universitats, de fet. Jo m'hi he anat trobant a base de treballar, però sí que saber escriure i saber llegir m'ha ajudat també en això, perquè és a dir, tampoc està tan lluny de la feina que pot fer un filòleg, o de la gestió cultural. El rus està en alça d'una manera espectacular. Aquest any s'ha calculat que vindrà a Catalunya, em sembla, 1 milió de russos, de turistes, i el volum d'exportacions, de negocis amb Rússia ha crescut d'una manera molt important. Llavors, tenir coneixements de rus ara crec que és molt, molt important.